Diu la llegenda de Sant Jordi que fa molt i molt temps hi havia un drac monstruós amb les urpes llargues i l'alè de foc. Aquest drac feia fugir el poble, matava la gent amb el seu alè i s'empassava les persones vives. Els ciutadans, sense cap solució, van decidir donar-li dues ovelles cada dia per apaivagar la seva fam. Quan s'acabaven els béns, li donaven vaques, bous i tots els animals que tenien, fins que es quedaven sense. El rei va convocar una reunió on van decidir que farien un sorteig i donarien al drac una persona cada dia perquè se la mengés. Un dia, per mala sort, li va tocar a la filla del rei i ell, tot plorós, va dir: «Perdoneu a la meva filla i a canvi us donaré tot el meu or, el meu argent i la meitat del meu regne, però us ho demano, per favor, deixeu la meva filla». El poble li ho va negar i el rei va demanar 8 dies per plorar la seva filla. Arribat el dia, el rei la va vestir i la va deixar davant de la cova, a prop del drac. Però de sobte, quan el drac ja obria la seva gran boca per menjar-se d'una queixalada a la princesa, va aparèixer cavalcant sobre un cavall blanc i amb la seva llança i el seu escut daurat, el cavaller Sant Jordi, per salvar la princesa de les urpes d'aquell enorme drac. Aquell cavaller va alçar la seva llarga llança i d'un cop el drac va caure a terra desplomat, amb la llança clavada al bell mig del cor. De cop, de la sang del drac que li regalimava cos avall, en va sortir un roser, amb unes roses que brillaven amb l'esplendor del sol, i de sobte el cavaller Sant Jordi en va collir una, la més bonica de totes, va anar a la princesa i li va donar en senyal d'amor. El rei li va demanar que es casés amb la seva filla i que li donaria tot el seu or i la meitat del regne. Però el cavaller va marxar sobre el seu cavall blanc sense dir res. Des d'aquell dia, la gent del poble va viure tranquil·la. Per això, el dia de Sant Jordi, els homes regalen una flor a la persona que més estimen i les dones un llibre. Les llegendes no cal que siguin certes, només cal que siguin boniques.